farem el tarot i les cartes i te diremos el futur i el passado i totes les meditacions que tens, Au, truca-nos. Aquí hi ha el telèfon, truca. Oh, senyor, no has de dir una mica més suau. La mamé. Pues eso, va, que t'esperem. Miau, miau. Ring, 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 ring. Calla, que truca. L'agafo jo, Carmen. Sí, las tietas del tarot, dígame, buenos días. Ai, Què vols saber? Primero, ¿cómo te llamas? Ah, mira, que es diu Tomàs. T'enganya. Ah, Tomàs Bislou! Es diu Tomeu, com empenya. No, què? Sí, dime, què vols saber, Tomàs? Què vols saber? Vale, ara se lo pregunto tot, Espera't, escutxa'm, que ara li pregunto tot. Mira, vols saber a veure si la seva senyora trobarà feina. Digue-li que la seva dona és molt gandula. Per això no li podem dir, com ho podem fer. I si consultem això? Espera. No falla mai, no falla mai. Va, què diu? Va. Vaig tallar un altre. Un altre. Oh, nena. Un altre. Un paper! Què diu? No trobarà feina. Arturo, no trobarà feina, Ja ho deia jo, no trobarà feina. Bueno, va, molt bé, va. Un altre. Truqueu, vamos va, per a truqueu, ningú. esperem. Per tarot. No truca ningú, Si me llevo un xipet. Vale, va. Mira, t'ha tocat de color rosa, a mi també. Va. Què pensava? I si truquem nosaltres? Ah, sí? Clar. Què fem? Busquem les màquines amb brilles? No. No. Inventem. Va, truca. truco, va. 2, 5. 2, 5. Sí. Hola, mira. Buenos días. Somos las tietas del tarot. Y te queríamos... Escolta, maco. Sí, oye, todo esto es una cosa muy importante. Ahora te faremos un asesoramiento. Un asesoramiento. Què vols saber, tu, de la vida? Oh, que tant te fa? Com que tant te fa, nen? La vida és molt important. Descarado! Què dius? Que m'envies a la merda? Opa! Mira, ¿sabes qué te farem a tu? Mira què te farem. Goita, al demonio! Apunta't a Patchwork, maco! Apunta't a Patchwork! Ves que t'ensenya més bé. El demonio lo tens dentro! Marrano! Bueno. Llegint de l'opció. Tu! Ai, Això mou! Això se mou! Què dius? Sí, tinc... Vibracions. Mama! Ai, conya, amb el papa i la mama, deixa'ls ja morts, home, aquests dos. Per què penso? No teníem el cadàver aquell voltant per casa encara. No, calla, que això Vinga. fa pudor de Maribel. Poder estar cremat. Doble negra. Fa pudor, vinga, va. Oi, nenes, però que divertit! Que bé que us ho passeu. Però, punyeteres, un altre dia m'aviseu, per fer aquestes coses tan xules. Soc com una aparició. Aquí estic. Ara he quedat ben morta. Jo? M'ha esmaiat.